Roblox. Any 2058. La humanitat envia un escamot d'exploradors a rastrejar l'univers. Objectiu? Contactar amb noves civilitzacions. Tripulació? Els tres éssers humans més preparats de la Terra. Ruth, un futbolista d'Arkansas. Helena, una model romanesa. I un becari de la NASA meitat coreà, meitat robot. No es perdin un nou capítol de... El dia que els humans van arribar al planeta... World Sydney. Mira aquests imbècil! No saps posar ni una rentadora! Ui, sembla que hi ha algú esperant-nos. Com diu? Què diu? Perdó, no entenem el teu idioma. D'acord, crec que ja sé què vol dir. Oh, oh. Hola a tothom! Podem parlar amb el vostre líder? Aquí no hi ha líder. L'únic líder que teníem, el nostre creador, ens va trair! Ens va prometre un futur ple d'amor i afecte, però... en un futur perfecte no hi havia lloc per nosaltres, els tarats defectuosos. Per tant, ens van ficar dins una caixa i ens van enviar aquí. Però no vam marxar amb les mans buides. Vam segrestar el nostre creador. I no el retornarem fins que no ens acceptin tal com som. Un moment, tu em sones alguna cosa. Aquest paio es morroni aquí, me'l carrego. Espera, aquestes són les nostres condicions. Feu-les arribar a la Terra. Perfecte, doncs res, nosaltres ja ens n'anàvem. Cara de cul, on vas? Un de vosaltres es quedarà aquí fins que rebem notícies. Correm! Agafem-los, Jumbo, vola! Ja heu trobat una cura per la meva terrible malaltia? No. Llavors per què, meu? Oh, Déu meu! Em falta l'aire! Em moro! Una altra vegada! Gel, ràpid! Crec que això és el començament d'una gran amistat. Benvolguts amics! No té importància. Queden molts planetes per descobrir. Però això serà en un altre episodi. Fins aleshores... Aprendre pel sac.